Avui a la roda de premsa habitual per fer el seguiment de la situació epidemiològica i també per veure la situació de com avança el país i com responem com a societat en aquesta pandèmia. Estem en disposició de poder fer noves correccions, però mantenint al màxim el nivell de prudència. L'epidèmia continua en un nivell estable a Catalunya, però encara estem en un moment complicat, donat encara el nombre d'ingressos, el nombre d'ingressats en llits de crítics, també l'atenció a tot el sistema sanitari que viu des de fa més d'un any, i també hem d'estar molt alerta en el que passa també en els nostres contextos europeus i mundials. És per això que mantenim el gruix de les mesures, però fem algunes correccions. Alguns ajustaments, a partir de dilluns vinent, que el Procicat ha marcat i ha decidit fer unes tímides obertures per una vigència també de 7 dies. Anem revisant, anem veient setmana a setmana com evoluciona l'epidèmia per prendre les millors decisions possibles. Així doncs, el Procicat ha decidit l'ampliació d'horari de la restauració en franja única des de les 7:30 del matí, 7:45 del matí, fins a les 5 de la tarda. També augmentar paulatinament la presencialitat a les universitats amb un màxim també d'un 30%, perquè els i les estudiants puguin recuperar aquesta vida, però mantenint disminució de risc, màxima seguretat en els ambients universitaris. També extraescolars i lleures s'amplien tenint en compte no només la franja infantil de primària, sinó també a la gent jove i, per tant, en unes edats de fins a batxillerat o cicles de formació professional. Pel que fa al món de l'esport, s'ha determinat poder tenir vestidors oberts alhora que fem una crida a l'ús racional d'aquests vestidors oberts. Això què vol dir? Aquells vestidors que estaven oberts per les persones que havien d'anar a la piscina, inevitablement havien de tenir el vestidor a disposició i obert per poder fer l'activitat esportiva de piscina, i també per l'altra gent en aquelles activitats que no puguin anar a un vestidor, a fer la dutxa a casa seva, poder-lo tenir obert, però tothom que pugui i amb un ús racional i evitant, evidentment, les aglomeracions i fer-ho amb la màxima seguretat. Per tant, vestidors oberts, represa també de competicions esportives federades a partir de 16 anys i també en activitats en centres cívics només a l'aire lliure per majors de 60 anys, amb una voluntat molt clara. Recordem que són persones que encara no tenim vacunades i l'objectiu és que no perdin més en el seu nivell de salut i, per tant, allò que implica activitat física o tallers de memòria sempre a l'aire lliure i màxim amb grups reduïts de 6 persones, podran anar recuperant aquesta activitat. Molta cautela. Aquestes persones vulnerables al virus no estan vacunades, per tant, molta cautela. No és una recuperació de totes les activitats en centres cívics, però sí aquelles que s'organitzen, que fins ara només podien ser de forma no presencial, aquelles que tinguin aquest caire de taller de memòria o d'activitat física, sempre a l'aire lliure i amb un màxim de 6 persones. I després la represa d'actes culturals a museus, biblioteques i sales d'exposicions, sempre, evidentment, mantenint les mesures del seu pla sectorial aprovat pel Procicat. Hem de continuar estant en alerta. Aquestes noves correccions no ens han de fer relaxar i això és importantíssim. L'epidèmia encara continua activa, ben activa, no només a casa nostra, sinó en el nostre context també europeu. La corba a Catalunya està baixant d'una forma que sempre diem molt estabilitzada, molt lentament, i per això no podem fer una desescalada, que es diria, de forma generalitzada, sinó amb molta cautela i molta prudència. Avui mateix encara tenim més de 500 persones ingressades a llits de crítics i 1.637 als hospitals només de Covid positiu, havent de compaginar tota l'altra activitat. I hem de fer aquest últim esforç. Portem un any de pandèmia,
un any de pandèmia on hem passat etapes molt dures, de tancaments totals, de carrers buits, de reduir absolutament tota l'activitat social. La fatiga és més evident que mai, però havent passat tots aquests moments complicats durant un any, sabem que tothom està cansat de la pandèmia, però ara que encarem la recta final és quan possiblement ens està costant més. Veiem el final, volem arribar-hi quan abans millor i nosaltres ens hem de poder assegurar com a societat de poder-hi arribar bé. Hem de fer aquest últim esforç i ara no podem tirar per terra tot aquest treball fet, tot aquest esforç fet durant aquest any de pandèmia. La vacunació és un dels pilars per sortir de la pandèmia, evidentment, però no és l'únic que avui ens aporta la solució. Per això demanem que es continuï rebaixant la interacció social al màxim, tot allò que fem fora de la nostra bombolla de convivència, intentar-ho reduir, si no es pot, doncs fer-ho tenint la consciència que estem posant en risc i estem encetant diferents cadenes de transmissió i li deixem aquest espai al virus per poder-se transmetre. Molta consciència de mantenir les mesures bàsiques de sempre, distància, higiene de mans, mascareta, ventilació, i crec que aquesta base de la solució, de la nostra solució, de tots i totes d'aquesta pandèmia, no l'hem d'abandonar i no la podrem abandonar fins al final de tot. Per tant, estem en el camí, tots i totes hi volem arribar i hem d'arribar bé i per arribar-hi encara necessitem, evidentment, aplicar-nos totes aquestes mesures. Fem un esforç també com a societat per estar fent aquestes correccions setmana a setmana i hem de retre en aquest esforç la consciència d'intentar trobar la solució entre totes i a tots.